merda. No, no t'altra cosa saps res? No tenia que recordar-me. Tu qui ets? Però saps qui ets? Ja, jo soc la Santa Garcia. Visc a l'Avinguda Burgos, a la porteria 21. Sí, però no te'n recordes de res. Què podríem fer? Podríem fer-li recordar, explicar-li records de coses que han passat a nosaltres. Bona idea. Jo, possible, me'n recordaria. Sí, mira. Vinga, nois, com no esteu pressa no arribarem a temps. Ja anem, però que no podeu, no veieu que no podem anar més a pressa. Però és que si no, us doneu pressa no arribarem. Ai, fan córrer, se m'ha fet un lloc de cada dia. En sèrio, espera, espera, que et deixo dur. Ja estem aquí, per fi. Hem arribat a temps. Sí, sí, mira, ja són quasi les 12. Va, Raïm! Perquè sé que la primera dia que et vaig conèixer m'agrada les altres.